La sanitat aquí, els metges, jo no ho entenc, però que triguin tant. Si tens una emergència, què passa? El metge de capçalera una mica menys, però un especialista 6 mesos. L'última vegada encara estic esperant 6 mesos. Anar al metge se sap a l'hora que s'entra, però mai se sap a l'hora que surt. La ginecòloga un mes i mig. Dermatòloga mig any. 6 mesos, 7, 8, depèn. Hi ha gent que conec que a vegades se tiren 2 mesos i 3. Jo encara tinc sort. El país ha crescut amb una desproporció del servei que tenim sanitari per als habitants que tenim avui en dia, i això ha creat un problema. Andorra creix sense control i el seu sistema sanitari s'ofega. Els metges es jubilen, els joves professionals no arriben i la competitivitat del país cau mentre la demanda s'enfila. Les llistes d'espera s'allarguen, els diagnòstics es retarden i l'atenció es complica. El col·lapse sanitari és evident i pràcticament tots en patim les conseqüències. Les visites solen ser variables, depèn també d'època de l'any. Ara, en aquest moment que hi ha més incidència de grip i que hi ha més incidència de problemes respiratoris, podem estar al voltant d'unes 25 visites diàries. Mira, des de fa temps, primeres cites ja no n'agafo, primeres visites no n'agafo perquè com que ja estic col·lapsada amb els pacients que jo tinc, doncs no aniré agafant més cartera, no, diguéssim. Clar, una revisió d'una persona, normalment quan surt d'aquí, normalment jo ja li dic, doncs miri, d'aquí un any o d'aquí 6 mesos, o etc. I aleshores ja marxa amb la cita programada. Però si tu truques perquè t'ha saltat la visita o qualsevol cosa, normalment el col·lapse és d'un any, és a dir, la llista d'espera que tinc per una revisió és més o menys d'un any. Jo intento no anar amb agendes saturades. El meu timing seria, jo intento donar visites cada 15 minuts. Evidentment que aquestes visites poden variar en relació de la gravetat que puguem tindre com a patologia i deixar sempre algun espai per si hi ha alguna persona que t'arriba en plan urgent. Ser una persona que ha agafat un problema respiratori que no té ni gota de veu. Doncs intentem fer-li un forat per a que pugui ser atesa el mateix dia. El país ha crescut molt més ràpid del que la seva capacitat assistencial podia absorbir. Sense prou professionals, amb un relleu generacional insuficient i un cost de vida que no atrau nous metges, el sistema entra en desequilibri estructural. El retorn que rebem és que sembla que Andorra no ha adaptat les condicions i els incentius per als metges com sí que han fet altres països. Al final, a Andorra, dels últims 15 anys, s'han retocat les tarifes a l'alça en 3 ocasions, sobretot darrerament, i les nostres tarifes no estan indexades amb l'IPC. L'augment del preu de la vida en general a Andorra, ja no sense entrar directament en l'habitatge, només amb l'IPC que va pujant cada any i van augmentant les despeses de tot plegat, al final ens hem quedat enrere respecte a països com Espanya, amb els que clàssicament teníem el marge de tenir una millor remuneració i que de poc en poc, durant els últims 15 anys, s'han anat acostant a lo que percep un metge a Andorra, fins al punt que el diferencial de salari que té un metge que vingui a treballar a Andorra respecte a un metge que treballi a Espanya és relativament poc diferent, és bastant similar, per dir-ho d'alguna forma. Els metges cada vegada ens fem més grans, vull dir que això és una cosa que s'ha de tenir molt en compte. L'edat puja i que per tant hi ha molta gent que està inclús jubilada, que com jo, que seguim treballant. Però tenim que tornar a ser competitius a nivell d'atraure aquest tipus de persones que vulguin vindre aquí a treballar, amb la dificultat que suposa que tenim uns pisos que estan a uns preus
que no són massa assequibles avui per avui, però que tindríem que poder tindre la capacitat de treure per poder donar almenys una mica de descans a les persones com nosaltres, les persones que ja estem, diguem, per no fer 14 i 17 hores com se feien abans a nivell d'una consulta mèdica. Mira, personalment, jo ara ja estic jubilada, tindria aquesta casa, i el que faig ara és 8 hores. És a dir, una jornada laboral normal, perquè jo he arribat a fer 12, 14, sortir a les tantes de la nit de la consulta. Això ens està passant des de fa uns quants anys. Si a més hi sumem que tenim un recanvi generacional de metges molt gran a tota Europa, no només a Andorra, no ens passa a nosaltres. Durant una època es van formar molts metges, n'hi havia molts, tota la generació del baby boom. Aquests s'estan jubilant i hi ha hagut una mala previsió a nivell de les places que s'han ofertat a les universitats per formar metges per preveure aquest recanvi, de manera que no tan sols nosaltres tenim el problema de major demanda, sinó que tota Europa la té, i hi ha menys metges per substituir els que s'estan jubilant. Així que ja no és una cursa en què Andorra, com que no els fabrica, entre cometes, els hagi de portar de baix, és que els que formen els metges estan fent tot el possible per quedar-se'ls. Llavors ens haurem de ficar creatius en buscar incentius que realment ens permetin tornar-nos a fer competitius, on puguem elegir realment el que necessitem i que ens doni una bona resposta pel que fem. Davant d'aquest escenari, el repte ja no és només diagnosticar el problema, sinó definir mesures capaces de revertir-lo. Els hem de poder atraure d'alguna forma. Al final, els metges no són massa diferents de qualsevol professional. Els metges es mouen en base a incentius que poden ser la investigació. Un hospital com Vall d'Hebron o el Clínic tenen àrees d'investigació molt potents que els permeten ser atractives a nivell acadèmic. A Andorra tenim una població de 90.000 habitants i un sistema sanitari que no és comparable en volum i no tenim la infraestructura com per poder competir en aquest aspecte. L'altre incentiu que a la gent li agrada és que sigui un lloc on s'hi viu bé, que hi hagi una seguretat, unes bones escoles, que hi hagi una bona conciliació familiar. I la tercera, inevitablement, és el salari. Si la resta d'Europa i Estats Units i Canadà s'està ficant competitiu a nivell de salaris i l'opció que han elegit és incrementar salaris i incrementar conciliació, crec que serà difícil que a Andorra aconseguim fer-nos competitius sense agafar un model similar. El futur del país passa per un sistema sanitari fort. Si Andorra vol garantir la salut de tothom, haurà d'atrevir-se a canviar, a invertir i a recuperar la capacitat d'atraure metges. El temps s'esgota i la solució ja no pot esperar.